Vaig anar al taller de l'artista. Tot fosc, menys unes quantes llums en penombra, ple d'objectes. Em va llançar unes quantes malediccions. Tota la teva família no farà història. Tota la teva família no farà història. Hi havia un solet. Hi havia un solet amb ulleres de sol i tot somrient em va dir: vols, amb palla o sense? Amb palla. Els diners els quedarà a la caixa. Sense palla, m'ho quedo jo. M'ho quedo jo. I tot somrient. M'ho quedo jo. Un altre enigma. Quan soni una trucada, els diners s'aniran traient del teu compte. El seu objecte, el bastó escombra, em va donar la maledicció de vella dorment bruixa. No em podia despertar abans de les 12, però em despertava per fer de bruixa portera per anar escoltant els veïns, les seves incidències. Un altre enigma. Sonava el telèfon. No sabia si aixecar-me o no. Veient com se'n descarregava els diners del meu compte. Traient del teu compte. Quan soni una trucada... Carregava els diners del meu Traient compte. del teu compte. Sonava el telèfon. Sonava el telèfon. No sabia si aixecar-me o no. Els diners del meu Veient com compte. se'n descarregava els diners del meu compte.